Hola, veus, noves restriccions amb l'empitjorament de les dades de la Covid-19 a Catalunya. Pel que fa a les reunions socials, podran ser d'un màxim de 6 persones, amb l'excepció de Nadal, Sant Esteve, Cap d'Any i Reis. En aquestes dates es podran reunir fins a 10 persones, d'un màxim de 2 bombolles de convivència. La mobilitat quedarà restringida des d'aquest dilluns 21 de desembre i fins a l'11 de gener a l'àmbit comarcal durant tota la setmana, amb l'excepció de si es visiten familiars o es va a una segona residència. També es podrà sortir del perímetre de Catalunya per a trobades familiars. A més, Andorra s'integra a l'Alt Urgell i la mobilitat es regirà per les mateixes mesures. El toc de queda es manté entre les 10 de la nit i les 6 del matí, amb l'excepció de la nit de Nadal i Cap d'Any, que s'allarga fins a la 1 de la matinada, i la nit de Reis, que es fixa a les 11 de la nit. També hi ha canvis pel que fa al sector de l'hostaleria. El govern limita l'obertura de la restauració al públic, als esmorzars i dinars, amb un horari restringit de 7:30 a 9:30 del matí i de 1 a 3:30 de la tarda. A més, per als sopars només es podrà oferir el servei de recollida al local entre les 7 i les 10 de la nit i a domicili fins a les 11 de la nit. Bars i restaurants poden obrir a l'interior amb un aforament del 30% i també les terrasses. A les taules hi poden seure fins a 4 persones, ampliables a 6 si són bombolla de convivència. Com a novetat, es prohibeix l'obertura dels bars i restaurants dels centres comercials, una mesura que no s'havia aplicat fins ara i que pretén reduir la interacció social. Tampoc podran obrir els gimnasos dins els centres comercials i la resta hauran de mantenir un aforament del 30% i fer totes les activitats amb mascareta. Podran continuar obrint, com fins ara, els establiments esportius, els que són a l'aire lliure amb un aforament màxim del 50% i els que són interiors amb un aforament màxim del 30% i amb cita prèvia. El canvi és que, tret de les activitats aquàtiques, les activitats físiques que no es puguin fer portant mascareta només es podran fer a l'exterior. Finalment, a les activitats culturals es mantenen les condicions actuals d'aforament del 50% sempre que no se sobrepassin les 1.000 persones. Aquestes mesures entraran en vigor dilluns 21 de desembre i s'allargaran fins a l'11 de gener. Això és tot, més notícies i més veus aquí, a La Veu de Lleida. Fins aviat!